Segon de batxillerat, aplicacions de les derivades, problemes resolts. En els vídeos anteriors vam veure tota la teoria necessària respecte de l'aplicació de derivades. En aquest vídeo anem a veure uns quants problemes resolts. Per avançar més, ja els tinc resolts i els que vos los aniré comentant poquet a poquet. Hi ha algun detallet que anirem ficant, vale? Bueno, comencem. Punt 5, problemes resolts. Anem a veure el primer dels problemes. Exemple 1. Troba els punts de la corba f de x igual a x al quadrat menys 2x més 4 en els quals la recta tangent aquesta passa per l'origen de coordenades. És a dir, que volem aquells punts d'esta funció tal que la seva recta tangent, vale, passe per l'origen de coordenades. Si el volguem un petit dibuix, simplement perquè vos faig la idea, si teniu aquí el gràfic, la funció, voldria, i aquí tenim la nostra funció, fora, imagineu que és aquesta, no és en este cas la solució correcta, però estaríem buscant aquells cuya recta tangent passaria, és a dir, aquells punts que estan verificant que la recta tangent passa per aquí, d'acord? Bueno, si avancem una miqueta, vale, aquí tenim el dibuix, el que comentàvem. Busquem un punt de la recta, és a dir, un punt d'esta recta, P de A, F de A, aquest punt serà A, F de A, tal que la recta tangent passe pel 0, 0, és a dir, aquest punt, tal que la recta tangent passa pel 0, 0. Està clar? Bueno, doncs si tenim clar el que volem, recordem un parell de coses. En primer lloc, la recta tangent verifica la següent equació, I igual a F de A més F prima de A per X menys A, d'acord? El nostre punt passava per A, F de A, d'acord? En el nostre cas, la derivada de la nostra funció, la tinc aquí en menudet, és X quadrat menys 2X més 4, la seva derivada serà 2X menys 2. Luego, per tant, tenim que per una banda, F de A serà igual a què? A al quadrat menys 2A més 4, però per altra banda tindrem que i f' de a, si lo veieu, f' de a, si substituirem, fiqueu-vos que seria 2a menys 2. Per tant, la recta tangent serà i igual a al quadrat menys 2a més 4, que això és f de a, més f' de a, que hem dit que serà 2a menys 2 i per x menys a. Si arreglem esta equació d'aquí, obtenim l'equació de la recta tangent, que quedarà i igual a menys al quadrat més 4 menys 2ax menys 2x. Aquesta és l'equació de la recta tangent a la nostra funció f de x quadrat menys 2x més 4 en un punt a f de a. Vale? Anem a veure què més casos sabem. Diem, per una altra banda, diu, per altra banda sabem que com la recta tangent passa pel punt 0, 0, aquesta equació podem substituir la i per 0 i la x per 0, ja que té que passar per el 0, 0. Llavors obtenim el següent, que 0 serà igual a menys a al quadrat més 4 i aquests termes d'aquí desapareixen perquè donarà 0. Llavors 0 serà igual a menys a al quadrat més 4 i per tant a serà igual a més menys l'arrel de 4, és a dir, més menys 2. Ja sabem el que val a, ens falta calcular ara f de a. Vale? Ja que es demana el punt i un punt sempre té, qualsevol punt, recordeu que sempre té una x i una i, coneixem la seva x, que és la a, i ara ens falta conèixer la i, vale? Bueno, això ja és fàcil, perquè si a és igual a 2, f de 2, que serà 2 al quadrat, menys 2 per 2 més 4, que dona 4, és a dir, que passarà pel punt 2, 4, el primer punt que busquem. I per altra banda, si a és igual a menys 2, si a és igual a menys 2, tenim que f de menys 2 serà menys 2 al quadrat, menys 2 per menys 2 més 4, que són 12. Llavors l'altre punt que busquem, p, serà igual a menys 2, 12. I així hem trobat els dos punts que buscàvem, d'acord? Bé, anem a un altre vídeo, a un altre apartat. Veiem un segon exemple. Ara, mireu el que diu aquest exemple. Aquí el complicat és entendre l'enunciat. Exemple 2. Si p és un punt qualsevol del gràfic x per i igual a 1, prova que el triangle format per la recta OP, és a dir, la recta que va de l'origen fins a P, la tangent en aquest gràfic en P, és a dir, la tangent en el punt P de la funció aquesta, i l'eix I igual a 0 és isòsceles. Mireu, per a començar anem a fer un petit dibuix de lo que, un petit esbós de lo que estem parlant, vale? No un dibuix correcte, concret, sinó un dibuix més o menys, vale? Anem a fer un esbós de l'enunciat. La recta, vale? Hem dit que el gràfic era x per i igual a 1. Si aquí aïllem la i, tenim que i és igual a 1 per x. I hauríeu de recordar de quart d'ESO, o de segon de batxillerat, que això és una funció inversa, el que anomenem funció inversa. I la gràfica de la funció inversa la tenim aquí dibuixada. Vull que vos quedeu una miqueta amb el dibuix. La gràfica de la funció inversa és esta que fa sempre aquest dibuix d'aquí, vale? És, dieu que fa
que tendeix, bé, té una asíntota, tant en l'eix X com en l'eix Y per les dues bandes, vale? I fa aquesta forma d'aquí, d'acord? Per altra banda, es diu que agafem un punt P de la corba i en aquest punt P anem a traçar la recta tangent, d'acord? A la qual cosa amb el segment OP, vale? La recta OP, que és la que va de l'origen fins al punt P que talla al nostre gràfic, que és el que està dient. Després dibuixem la recta tangent, que aquesta recta tangent tallarà també a l'eix I igual a 0, que és aquest, en un punt Q. I per tant tenim aquest triangle, el triangle OP, PQ, QO, vale? Aquest triangle, el que es diu en anunciat, que este tenim que mostrar que este triangle és isòsteles, vale? Anem a recordar a què vol dir que un triangle sigui isòsteles, vale? Si el triangle és isòsteles, el que estem dient és que la distància de O a P té que ser igual a la distància de PQ. Si mirem una altra vegada el gràfic, vale? Si el nostre triangle és isòsteles, esta distància tindrà que ser igual a esta, vale? Ja que fixeu-vos que el nostre triangle, per a que augmentarà, la tangent disminuirà i per tant esta banda d'aquí no va coincidir en este punt d'aquí, es veuria clarament que no coincidiria aquí. Si lo fem aquí, la recta tangent aniria cap aquí i per tant tenim que veure que en tots els casos se'ns queda un triangle isòsteles. Per tant, si aconseguim demostrar que la distància de O a P és igual a la distància de PQ, haurem resolt el nostre problema. Vale? Anem a veure què sabem. Vale? En primer lloc sabem, vale, que P pertany a la gràfic X per I igual a 1, és a dir, com I hem dit que era 1 partit per X, si diem que X val A, vale? Si diem que X és igual a, el punt P serà el punt A 1 partit per A, ja que la I d'aquest punt és 1 partit per X. Llavors ja tenim que el punt P serà de la forma 1 partit per A. Per altra banda, què sabem de Q? Vale? De Q sabem que Q pertany a la recta tangent a P. Vale? Llavors anem a trobar en primer lloc la equació de la recta tangent a P. Vale? F de X serà 1 partit per X, per tant la derivada F' de X serà menys 1 partit per X al quadrat, vale? Luego tenim que F de A serà 1 partit per A, F' de A en este cas serà menys 1 partit per A quadrat, i per tant la recta tangent que l'estem buscant, recordem una altra vegada que és I igual a F de A més F' de A per X menys A, serà I igual a 1 partit per A menys 1 partit per A quadrat per X menys A. D'acord? Ja tenim com és la recta tangent i Q pertany a esta recta. Però per altra banda, també ens dit l'enunciat que Q pertany a la recta I igual a 0. Luego, què podem deduir? Com pertany a la recta I igual a 0 i pertany a la recta tangent, podem substituir la I de la recta tangent, que la tenim aquí, vale? Perquè es pugui veure. Podem substituir aquesta I de la recta tangent perquè per 0, ja que Q també verifica esta equació, que la seva I val 0. Luego, Q verifica esta equació i Q verifica esta. Substituïm la I per 0, obtenim que 0 és igual a 1 partit per A menys 1 partit per A quadrat per X menys A. Si resolem aquesta equació d'aquí, vale? Aquí tenim la resolució, posem tota com un denominador i evidentment se veu que X és igual a 2A. Luego tenim que el punt Q serà 2A i 0. Per tant, ja tenim el nostre de l'equació de la recta. Si us recordeu una miqueta, havíem vist que el nostre triangle estava format. Per una banda teníem l'origen, que tots sabem que és el 0, 0. Per l'altra banda, el punt P que acabem de trobar les seves coordenades. I per l'altra banda, el punt Q del qual acabem de trobar les seves coordenades. Resumint. Resumint, mireu el que tenim. Tenim que P és igual a A 1 partit per A. Q és igual al 2A 0. Anem a calcular en este cas quina és la distància de OP i calcularem la distància de P a Q. Si són iguals, tindrem que el nostre triangle seran isòsteles. La distància de OP és el mòdul del vector OP. Si el calculeu, això és que en este cas OP és el mateix que P, serà l'arrel quadrada de la primera component al quadrat més la segona component al quadrat. Ara, si calculem ara la distància de P a Q, vaig a veure si això me cap aquí perquè ho pugueu veure tot, la distància de P a Q també serà el mòdul del vector QP. Si calculeu el vector QP, vale, vos donarà que és el mòdul d'A per menys 1A. QP és el mateix que PQ, l'he ficat així d'esta manera, perquè al fer P menys Q veureu que queda, si tenim aquí P i Q, vale, aquí tenim P i Q, si feu QP, feu P menys Q, queda A menys 2A, perdó, si feu QP, QP queda, si pues anem a fer PQ, mejor, bueno, és igual. 2A menys A queda A, i 0 menys 1 partit per A queda menys 1 partit per A. Per tant, si jo calcule la seva arrel, això seria l'arrel de
la primera component al quadrat més menos u partit per a al quadrat, però menos u partit per a al quadrat és el mateix que u partit per a al quadrat. Luego, la distància de P, de O a P, que és la que tenia abans, i la distància de P a Q són iguals. És a dir, què tenim? Que per tant les distàncies són iguals i per tant els triangles evidentment han de ser isòsceles. D'acord? Estarà una miqueta més complicat, però jo crec que s'ha pogut entendre prou bé. Vale? Continuem. Anem ara al tercer exemple. Vale? En aquest tercer exemple es demana que consideren la funció f de x igual a e elevat a x i f de x igual a menos e elevat a menos x. I ens diu que per a cada recta perpendicular a l'eix o x siguin a i b els punts de tall d'aquesta recta amb els gràfics de f i g respectivament. Bueno, f serà aquesta i g serà aquesta, vale? Troba la recta r per a la qual el segment AB tinga longitud mínima. Veurem sobre el gràfic que s'entendrà millor. Mireu, a veure. Aquesta és la funció e elevat a x. Aquesta és la funció menos e elevat a menos x. I ens diu que anem a traçar tota l'estona perpendiculars a l'eix o x. Aquestes perpendiculars tallaran, per exemple, si fem esta, talla aquí i aquí. Si fem esta perpendicular, talla aquí i aquí. Hem de buscar aquell segment, vale, que al tallar la distància de A a B siga mínima. Vale? Això és el que s'està demanant en l'enunciat. Pues anem a veure com lo resolem. Mireu, el que volem és minimitzar la distància de A a B. El que sabem és que A té que pertànyer a la funció f de x igual a e elevat a x. Per tant, A serà de la forma x e elevat a x. I B té que pertànyer a la funció g de x, que és menys e elevat a menys x. Per tant, B tindrà que ser el punt, fixeu-vos que la x no canvia, ja que estem calculant tota l'estona aquesta altura, serà x menys e elevat a menys x. Per tant, la distància de AB, si lo fixeu, la distància d'AB no més serà que el mòdul de B menys A. Si fem B menys A, ho veixem una miqueta perquè es pugui veure millor, aquí el tenim, el mòdul de B menys A serà B menys A serà x menys x que dona 0, vale? Quedó x menys x que dona 0 i e elevat a x menys menys elevat a menys x que ens quedarà e elevat a x més e elevat a menys x. Com el mòdul no és més que la arrel quadrada de cada una de les components al quadrat, 0 al quadrat més aquest terme elevat al quadrat, quadrat i arrel se'n va, i per tant el que volem minimitzar és la distància de AB, que no és més que e elevat a x més e elevat a menys x. Vale? Per tant, el nostre problema ha quedat resumit així. El que volem fer és minimitzar la distància de elevat a x més elevat a menys x. Per a minimitzar un problema, el primer que hem de fer és calcular la seva derivada. F' de x serà derivada del primer elevat a x més la derivada del segon, que serà menys e elevat a menys x. I el que anem a fer és agafar la derivada i igualar-la a 0. Si resoleu, el que ens queda és que x val 0, vale? Elevat a x menys elevat a menys x igual a 0 serà elevat a x igual a elevat a menys x, bases iguals, els exponents tenen que ser igual i per nassos x té que ser 0, vale? Una vegada que ja sabem que la x és 0, hem de comprovar que realment és un mínim, vale? Veiem que realment és un mínim. Mireu, el que anem a fer és anem a dibuixar la nostra recta real, vale? Anem a marcar el nostre punt, que en aquest cas serà el 0, i anem a agarrar un valor a l'esquerra del 0 i un valor a la dreta del 0, en aquest cas, menys 1 i 1. I anem a calcular quant val f' de menys 1 i quant val f' de 1. Recorde que f' de x, ja que no ho veiem, era e elevat a x menys e elevat a menys x, i per tant, f' de menys 1 serà e elevat a menys 1 menys e elevat a menys 1. Si calculeu, això dona negatiu. Luego, com f' és negativa, la funció és decreixent. F' de 1, que serà e elevat a 1 menys e elevat a menys 1, que dona positiu. Luego, la funció és creixent. Luego, evidentment, en 0 tenim un mínim. Com ja sabem que tenim un mínim, doncs ja sabem que l'hem acabat. El segment de longitud mínima s'obté quan x és igual a 0. D'acord? Bé, anem a veure ja el penúltim dels exemples que hem ficat. És un problema ja d'optimització. Abans havíem fet un problema d'optimització matemàtic, ara anem a fer un problema d'optimització d'un problema quotidià, de la vida, d'acord? Exemple 4 diu: un hangar té forma de semicercle amb un radi de 10 metres, és a dir, això seria la porta del nostre hangar, la part davantera, i es vol construir una porta rectangular com a la figura, és a dir, tenim aquí el nostre hangar, l'entrada de l'hangar dels avions, i aquí volem construir una porta rectangular, d'acord? Evidentment que recolzada sobre el terra, si no, no hi haurà forma d'entrar a l'avió, d'acord? Quines dimensions ha de tenir perquè l'àrea de la porta sigui màxima, d'acord?
És a dir, que el que volem maximitzar és aquesta àrea de la porta, d'acord? Bueno, anem a veure com resolem el nostre problema. Primer lloc, una nota important, vale? I que vos ajudarà amb molts problemes. Diu, nota, en els problemes on apareix un cercle és molt útil dibuixar el radi en el punt de tall. Què volem dir amb això? Mireu, aquí tornavos a fer el dibuix, vale? En este dibuix, vale, tenim aquí el nostre hangar, vale? Si ho fixeu, el nostre semicercle, aquí la porta que hauria de tindre dimensions màximes, vale? D'acord? I el que volem fer és, el que vaig a fer és, com és un semicercle, interessa sempre dibuixar el radi. Però el radi, si el dibuixem, per exemple, d'aquí a aquí, no ens aportarà cap informació. Però si dibuixem el radi a un punt de tall, un punt on se'ns tallen diferents rectes que tinguem nosaltres, sí que s'aportarà molta informació. Mireu, dibuixem en este cas aquí el radi. I si vos fixeu, el que hem obtingut és, si vos mireu el dibuix, hem obtingut un triangle rectangle, que està format per què? Per una banda tenim l'altura de la nostra porta, que li podem dir I. Per a l'altra banda, este trosset d'aquí, li podem dir X. I a la hipotenusa, que és el radi, en este cas sabem tots que valdrà 10. Vale? Per tant, si vos fixeu la nostra porta, si això li diem X, la nostra porta va ser 2X. Vale? Luego, què tenim? Per Pitàgores, ja que aquí, com veieu, hi ha un triangle rectangle, tindrem que 10 al quadrat serà igual a X quadrat més I al quadrat. Pues, bàsicament, simplement, con dibuixar aquest radi correctament, ja hem vist una condició que tindrà que complir el nostre problema, que d'altra manera normalment no es veu, vale? Pues bueno, ja estem en condicions de parlar del nostre enunciat. El nostre enunciat es demana que, el que es demanava és que maximitzaren l'àrea de la porta, vale? L'àrea de la porta, vale, serà maximitzar, serà l'àrea de la base, a veure si la tenim aquí, bueno, aquí la podeu veure, l'àrea de la base, que són 2X per l'altura que hem dit que serà I. I donat que se complisca, que hem dit que per una banda se té que complir això, que 10 al quadrat, és a dir, que 100 tindrà que ser igual a X al quadrat més I al quadrat, és a dir, que la I la podem dir que simplement serà I, ja la d'aquí serà l'arrel de 100 menys X al quadrat. I quines altres coses s'han de complir? Doncs pues, evidentment, l'amplària de la nostra porta, la X, sempre tindrà que ser major que 0, ja que si tinguera amplària 0, evidentment no la podríem obrir. I la I, igualment, l'altura sempre tindrà que ser major que 0, perquè si no, no tindríem cap porta, d'acord? Però, per altra banda, la X, vale, que era este trosset d'aquí, no pot ser mai major que 10, perquè si no, s'eixiria per fora del nostre semicercle. I l'altura, i la I, tampoc podrà ser en cap cas major que 10, perquè si no, també la nostra porta s'eixiria per la banda de damunt, vale? Tenint en compte tot això, podem resumir el nostre problema en lo següent. El que volem fer, simplement quedarà que el que volem fer és maximitzar, era 2X per I, 2X per l'arrel de 100 menys X al quadrat, donant que la X serà major que 0 i que la X serà menor que 10. Si resoleu aquest problema, deriveu, igualeu a 0, comproveu que realment el que teniu és un màxim, aneu a obtindre la següent solució, que vos la poso aquí perquè vosaltres lo feu a casa i comproveu que dona bé. ¿Vale? La solució és que X tindrà que ser igual a 5 arrel de 2 i per tant la dimensió de la nostra porta seran 10 com arrel de 2 metres d'ample i 5 arrel de 2 metres d'alt, vale? Bé, per últim ja anem a veure l'últim dels exemples, vale? Que en este és també va ser un exemple d'optimització. Veiem l'enunciat, diu, exemple 5, dos pobles A i B estan units per dos carreteres segons el dibuix, ara veurem el dibuix posteriorment, vale? Es vol construir una nova carretera de A a B. El cost de cada quilòmetre per mig del camp és de 3.000 euros quilòmetre. I si aprofitem part de la carretera que va a B, és de 2.000 euros quilòmetre. És a dir, que quan construïm camp a través valdrà 3.000 euros el quilòmetre i si construïs damunt de la carretera aquesta antiga només ens costarà 2.000 euros el quilòmetre. En quin punt de la nova carretera tocarà l'antiga carretera perquè el cost sigui mínim? És a dir, si puig una miqueta, se veurà millor el dibuix. Tenim que aquí tenim el poble A, que està connectat a la carretera que va bé per una carretera de 3 quilòmetres i des de l'encreuament de la carretera que va bé fins a A tenim que són 6 quilòmetres i volem construir una nova carretera que vagi de A a B de tal manera que el cost de construcció sigui mínim. És a dir, el que sabem és que mentre que construïm per aquí ens costarà 3.000 euros el quilòmetre i quan passem a construir per aquí el cost serà simplement de 2.000 euros el quilòmetre. Per tant, la nostra carretera ens interessarà que passi per aquí, toquen un punt en B i passi a construir-se sobre B perquè serà més barata. D'acord? ¿Vale?
Bueno, fixeu-vos el que vos estava dient. El que volem és construir una carretera que anirà un trosset per el camp, fins a on, no ho sé, li diguem que siga fins aquí. I a partir d'aquí la nostra carretera anirà hasta bé. Si vos fixeu, este tros era 3 quilòmetres. Este trosset d'aquí no sé quan serà, però li podem dir X. Però com tot este tros era, era 6, si vos recordeu, d'aquí a aquí n'hi havia 6, està clar que este tros d'aquí serà 6 menos X, ¿vale? ¿Está claro? Hasta aquí, de aquí a aquí a X y de aquí a aquí 6 menos X, ¿vale? Pues bueno, ¿qué digo el nuestro anuncio? Lo que vamos a hacer es minimizar el costo. ¿El costo de la nuestra carretera qué será? Será 3.000 euros per cada kilómetro que vaya en esta banda de aquí. Cada kilómetro, cada que será la distancia, mire, a este punto de aquí le diré P, ¿vale? Será 3.000 euros per la distància d'AP, per els quilòmetres que van d'AP, més i 2.000 euros, perquè per cada quilòmetre que vaig aquí pagarem 2.000 euros per cada tros que vaig de P a B, de la distància de P a B, ¿vale? En quines condicions se tenen que complir? Pues bueno, si vos fixeu, el que se tindrà que complir és el següent, ¿vale? Per una banda, a veure si ho fiquem aquí, perquè donat que, a veure, aquí ho veureu bé, ¿vale? Donat que, sabem que si mirem el dibuix una altra vegada, vaig a veure que aquí no heu ficat el dibuix, fixeu-vos que aquí se'ns forma un triangle rectangle, on la hipotenusa és la distància de A a P, ¿vale? Fixeu-vos que la hipotenusa, esto d'aquí, no és més que la distància de A a P, ¿vale? Per altra banda, un catet mesura 3 i altra banda mesura X. Per tant, aquí podríem aplicar Pitàgores per a calcular la distància de A a P. Luego podem dir que, com podem aplicar a Pitàgores, es pot complir que la distància d'A a P al quadrat tindrà que ser igual a 3 al quadrat més X al quadrat. I d'aquí queda clar que la distància d'A a P tindrà que ser l'arrel quadrada de 9 més X al quadrat. Per altra banda, la distància d'A a P a B, si vos heu fixat abans, ¿vale?, que la tenim aquí, la distància de P a B simplement va ser 6 menos X, ¿vale? Luego tornem aquí, tenim que la distància de P a B té que ser 6 menos X. Per altra banda, X sempre tindrà que ser major o igual que 0, ja que en el millor dels casos no faré, no construiré res, construiré primer en línia recta i després sobre B, seria un dels casos, o X tindrà que ser menor o igual que 6, d'acord? Perquè en el millor dels casos el que faré és construir tota la carretera camp a través sense tocar en cap mas, en cap lloc este d'aquí, ¿vale? Luego, ¿com es queda el nostre enunciat? El que volem fer és minimitzar, fixeu-vos, la distància, minimitzar 3.000, que era el cost del quilòmetre, per el quilòmetre de la distància d'A a P, que era l'arrel de 9 més X al quadrat, més 2.000 per 6 menys X, d'acord? Donat que se complís el següent, que X tindrà que ser major o igual que 0, i X tindrà que ser sempre menor o igual que 6. No vos l'he resolt jo, ¿vale? Vull dir per a que el feu vosaltres, però sí que vos fique la solució. La solució del problema és per si el feu vosaltres i comproveu. La solució serà que X, el punt on la nostra carretera tocarà, diguem-li que si fem aquí el dibuix, este punt X de contacte estarà exactament a 36 cinquens quilòmetres començant des d'aquí. És a dir, que este punt està a 36 cinquens quilòmetres. I amb això acabem aquest vídeo i acabem tota aquesta banda d'aplicacions de les derivades.